del 27 d'agost a l'1 de setembre tindrà lloc a Montserrat una nova edició del curset de formació per a organistes d'Església. S'ofereix a totes les diòcesis catalanes amb el patronatge de la Conferència Episcopal Tarraconense, la Facultat Antoni Gaudí i la Fundació Abadia de Montserrat 2025 i s'adreça a tots els qui exerceixen d'organista en una comunitat parroquial o religiosa, a estudiants o organistes que volen aprofundir el seu repertori i a qui, amb un o altre instrument, presten un servei musical a la litúrgia. El nivell bàsic recomanat per realitzar el temari de formació instrumental és el que correspon al cicle superior del grau mitjà o grau superior. Cal que l'alumne presenti un currículum on hi consti els estudis musicals realitzats, la trajectòria musical i les obres que vulgui treballar. Les matèries són repertori, anàlisi musical, improvisació i tècnica. Pel que fa al temari de formació instrumental i litúrgica, el nivell bàsic és el cicle inicial de grau mitjà o bé grau elemental o l'equivalent. També cal que l'alumne presenti un currículum musical on hi constin les obres que l'alumne vol treballar. El temari compta amb cant gregorià, teologia sacramental, teoria, pràctica i anàlisi de l'acompanyament tonal i modal, tècnica organística i repertori litúrgic. El curset també inclou activitats complementàries com ara els concerts a la Basílica de Santa Maria, amb entrada lliure, que començaran a 7:45 del vespre. Seran el dilluns 27 d'agost, protagonitzat per Pierre Vidal, i el divendres 31 amb Juan de la Rubia. La conferència d'aquesta edició del curs porta per títol Kirchenmusiker, l'ofici de músic d'Església, i anirà a càrrec de Jordi Casals, professor a la Universitat de Música de Viena. Tota la informació del curs és al web organistesesglesia.net.